Avui, tots els nens i nenes de l'escola ens hem trobat aquí per donar la benvinguda al rei Carnestoltes i començar el carnaval, però també per lluitar contra el canvi climàtic i col·laborar per fer de la Terra, el nostre planeta, un planeta més net, més viu i més ple de colors. I ho volem fer d'una manera molt especial, amb una representació musical i visual, interpretada per tots els alumnes i mestres del centre. Fa anys, la Terra, el nostre planeta, era un planeta ple de vida i colors. Els prats i jardins eren plens de flors, de 1001 colors, vermelles, roses, grogues, blaves, blanques, taronges, i animals grans i petits, ràpids i lents, salvatges i tranquils. Corrien, saltaven i volaven per boscos, selves, sabanes i pobles. Papallones, abelles, marietes, conills, esquirols, mussols i guineus. Animals i flors omplien d'alegria i vida el planeta. Grans boscos cobrien la superfície terrestre. Boscos i selves, plens d'arbres i plantes de tots tipus, que ens ajudaven a respirar i eren l'hàbitat de milers i milers d'animalets. Un planeta blau ple d'oceans, mars, rius i llacs d'aigua neta i clara. Mars i oceans plens de peixos de totes formes i mides, de grans i petits, estrelles i cavallets de mars, foques i dofins, balenes, eriçons, meduses. Però a poc, els humans hem construït fàbriques que fan un fum molt negre. Hem asfaltat els camins, hem fet cases a la vora de la platja, hem tallat molts arbres.
I aquest planeta tan net, bonic, ple de vida i colors s'ha anat tornant gris i fosc. El planeta està trist, els mars estan plens de plàstics, els peixos es comencen a morir, els arbres ja no són tan verds, ni les flors d'uns colors tan vius. Els homes hem continuat construint, contaminant, no reciclem ni pensem en conservar la natura. Ha arribat el moment de fer les coses d'una altra manera. El planeta Terra és casa nostra i n'hem de tenir cura. Per això, avui ha vingut a l'escola el rei Carnestoltes Terravolta i els superherois de 6è per ajudar-nos a salvar el nostre planeta i tornar-lo ple de vida i colors. We need to wake up. We need to wise up. We need to open our eyes and do it now, now, now. We need to build a better future, and we need to start right now. Tots junts cantarem amb el rei Carnestoltes Terravoltes, amb els superherois de 6è i amb tots vosaltres la cançó No ens desdibuixeu. La cançó No ens desdibuixeu és una composició del petit taller de cançons per al cant d'aprenentatge Pau Casals. El missatge és clar i contundent. Els més joves ens demanen ajuda per preservar per a ells un món més sostenible. El nostre món està aprenent el futur dels infants i les joves generacions en reclamen solucions. Encara hi som a temps de fer les coses d'una altra manera. Estan traient del cel els nostres blaus més clars i els boscos de tants mars per fer un immens desert. Ens han pres tots els verds i els grocs del sol daurat no ens queden platejats, però encara hi som a temps. I és que mai no podrem posar colors al dibuix, i és que mai no sabrem traçar el futur, perquè necessitem que retorni la llum i que hi hagi molts fulls per dibuixar. Volem somiar que encara hi som